Mitja hora abans de la disparar, 6.000 canons esperen l'ordre de l'autoritat perquè comença l'espectacle de la nit culminant de la pirotècnia valenciana. Amb la primera llum del dia, arriba el comboi al camp de batalla. L'escenari és l'Albereda de la ciutat de València. La batalla, un esdeveniment incloent, la nit del foc. Són 3 camions d'un exèrcit que té un sol objectiu, alegrar-li la vida a la gent. Un exèrcit de soroll, de llum i de color. Són les 7:30 del matí del divendres dia 18. Els operaris de la pirotècnia Arnal, encarregada enguany de la proesa de fer nous dibuixos en el cel, comencen la descàrrega. Canons de tots els calibres, de 100, de 150, de 200, de 225, de 300 mil·límetres. Canons, això sí, de cartó. Després, la càrrega explosiva, en gran part fabricada a la Xina. 1.500 quilos llargs de pólvora, de magnesi, de sals de bari, de clorats, de coure. Components químics que produiran els colors de la nit del foc de 9 hores després. A ver, Ali, falta aquí una batería del 7. La quadrilla de 24 persones està dirigida per Jesús Torres, un home de professió perillosa des dels 9 anys, jugar amb foc. La disposició dels milers de canons i dels 5 quilòmetres de metxa es fa sense disseny. El mestre pirotècnic no necessita taula de dibuix. El seu ordinador el té dins el cap. Per el meu costum és fer-ho en lletra. Jo sobre el que ha escrit així, després quan ja porta la idea de muntatge, entonces ho monte. Però sempre antes ho ha escrit. No ha fet plano, així en res, dibuixos no n'ha fet mai en la vida. Sempre m'ho ha escrit. I d'ahir ja trec jo després ja la classe de muntatge. L'Albereda, fins fa poc deserta, es va cobrint d'un tapís poc usual, un bosc de canons disposats a rebre en els ventres uns projectils inofensius i màgics. Una carcassa japonesa, tipo japonès. Este en concret és de blanc en un ruedo de roig. En fi, estem muntant ara al final i és pel final del castell d'esta nit. Esta és de 200, com l'he dit. Esta que tenim així al costat és de 250 mil·límetres. És també tipus japonès. És en blau amb flocaetes de roig. Esta és de 250. I esta de 300 mil·límetres, també tipus japonès. Esta és també en blanc, lentejuela blanca, en descàrregues de roig. A mitjan matí és necessari reposar forces. És l'hora del cafè i del conyac. Al llarg de les hores, el treball progressa. Al migdia ja s'ha plantat la base essencial del castell. A partir d'aquest moment només queda omplir tots els canons amb les carcasses respectives, reforçar la base amb sacs de terra perquè no es desvien les eixides i fer les connexions elèctriques per tal de permetre detonar les bateries a distància. Només 2 seccions s'encendran a mà i serà el mestre pirotècnic Jesús Torres l'encarregat de fer-ho. Els ciutadans de València i milers de forasters s'acosten amb curiositat i passegen a la vora d'este bosc explosiu. És una hora vespertina, de relaxament, que alguns aprofiten per a conèixer detalls de la imminent nit del foc. Tot el millor saber d'estos professionals s'ha desplegat sobre el paviment de l'Albereda. Ara queda confiar en la sort, que l'oratge, que ha eixit este divendres mig entaranyinat, no canvia, i que el vent bufe una miqueta, no massa, per arrossegar el fum acumulat a 100 metres sobre terra.
Avança la vesprada i es nota l'humitat en l'ambient. És necessari assegurar el bon estat de la pólvora i es cobreixen els canons amb plàstic. La nit portentosa arriba amb pinzellades falleres. El mestre pirotècnic anticipa la part final del castell monumental. El personal se compon de 250 carcasses que n'eixiran a 7 a 7 i després el final apoteòsic que són 500 carcasses, tot palmeres, més 500 de trons. Les bateries de llum i de color esperen silencioses l'arribada de l'hora fixada, la 1:30 de la matinada del dia d'Ènem. Falten pocs minuts perquè comença el dia de Sant Josep. En la matinada, els carrers de València són rius humans que s'encaminen cap al llit del vell Túria. Alguns, que potser vinguen de l'ofrenda, passen per les torres de Serrans. I a poc, tots es concentren en un mar de desenes de milers de persones al voltant de l'Albereda. Desenes o centenars de milers, perquè València ha sigut ahir i després una ciutat més que milionària. Una multitud tan apassionada del foc que hi ha qui el tira per la boca. I altres, incapaços de contindre la impaciència, descarreguen les seues bateries sense pensar en les conseqüències. Comença el compte enrere. Preparats per qualsevol emergència. Les connexions estan a punt. L'expectació arriba fins a les barreres. Comença la nit del foc. Jesús Torres, el mestre pirotècnic, no pot permetre que mane la tècnica i s'arrisca a botar foc a unes quantes bateries.
Bueno, pues esto ha sido la posición final. ¿Y los tronos de final qué pasa? Ya los han tirado ya. Ah, ya, entonces Claro. está bien. 15 minuts ha durat la nit del foc d'enguany. Poc de temps per a cremar les il·lusions d'un any d'espera que ha quedat reduït a fum. 15 minuts d'anticipi de la nit més llarga de la ciutat de València, que és la nit de la cremà, la nit de Sant Josep. Fins a l'any que ve.